Millorar la seguretat i la salut durant les festes de la Patum torna a ser enguany un dels pilars que tant l'Ajuntament de Berga com el Consell Comarcal volen reforçar de cara a garantir una bona Patum a tothom. Per això s'ha intensificat la col·laboració entre totes dues administracions. Ramon Cavaller, president del Consell Comarcal del Berguedà. Dades, ens ho avalen, les dades avalen doncs, que les accions d'atencions de tot tipus que es fan a joventut, des de la barra de goc del sense alcohols fins al punt, vull la nit, fins totes les accions, doncs, són molt més eficients que altres accions que podem fer al llarg de la comarca. Per això hi ha hagut aquest augment i esperem i espero que de cara al 25 puguem seguir augmentant. Així li he transmès tant al conseller com amb l'alcalde. En el marc del programa Vull la nit de l'Ajuntament de Berga, una experiència pionera en prevenir conductes masclistes, enguany s'intensificarà la presència d'informadores i balladores a tres espais els dies de Patum. El principal serà novament al ball, en una carpa situada al costat de l'antiga xurreria, però també hi haurà un punt lila a la plaça Cim d'Estela, al concert de Patum i un equip itinerant. Janina Vilana, tècnica de joventut de l'Ajuntament de Berga. Tindrem punt lila a Berga, que serà a la plaça Viladomat, i que hi serà totes les nits, de dimecres a diumenge, que hi haurà també punt lila itinerant el dimecres i el dijous, que farà un circuit pel voltant de la festa. El dimecres farà el seguiment del que seria el passacarrer i el dijous s'entrarà més amb els diferents punts on s'apleguen els joves al voltant de la plaça. El divendres tindrem el punt lila a la plaça Viladomat igual i el que fem és desdoblar-lo al concert a la plaça Cim d'Estela, que d'horari també serà el mateix que dura les actuacions, o sigui, fins a les 3 del matí el divendres i fins a les 5 el dissabte. El dissabte igualment també tenim dos punts liles, una a la plaça Viladomat i el segon a Barraques. I finalment el diumenge tenim un punt lila de les 9 del vespre a les 5 del matí, també per cobrir tot el que és la Patum de diumenge. Una de les novetats d'enguany serà la presència d'un equip d'informadores per promoure hàbits saludables els dies de Patum. Tenim un equip de vetlladores i educadores de carrer que també estaran a Berga de dimecres a diumenge. S'entrevisten amb les persones joves en el carrer, si troben algun grup que potser presenta signes de potser haver begut massa, doncs parlen amb ells, si necessiten alguna cosa, si troben alguna persona sola, que camina sola i sembla que no té ningú, doncs s'hi acosten, li demanen si necessita ajuda, si volen que busquin els seus amics. En aquest sentit, i per tal de facilitar una bona hidratació i evitar augmentar els residus, enguany l'Ajuntament ha ampliat la xarxa de fonts que s'instal·len els dies de Patum. Hem augmentat el nombre i també s'ha marcat les fonts que ja hi ha a Berga de normal en el circuit del passacarrers, perquè la gent de Berga ja sabem on són, però potser si ve algú de fora no ho sap, i que també pugui identificar on hi ha fonts. Les ampolles de la Patumaigua es continuaran dispensant a la barra de còctel sense alcohol, que estarà instal·lada al ball, a la xurreria, al costat del punt lila, i també a les barres de la plaça Cim d'Estela, als concerts de Patum. Barra de còctel sense alcohol, que també té uns horaris concrets i que hi serà tots els dies, dimecres, dijous, dissabte i diumenge a Viladomat, i divendres i dissabte a Cim d'Estela. El dissabte es repeteix en els dos punts perquè considerem que hi ha una gran afluència de gent i el divendres només estarà a la zona de concerts, que considerem que és on s'aplega el major nombre de persones adolescents i joves. Pel que fa als aparcaments, s'habilitarà l'aparcament de terra de sota l'hospital i un altre sota el pavelló nou. Hem recuperat l'aparcament que hi ha a prop de l'Hospital Comarcal de Berga, per tant, aquest aparcament també quedarà com a aparcament de Patum, i també hem afegit el que ja vam posar durant l'Intercasteller, el torneig de futbol sala que munten els castellers de Berga, doncs a la zona del Tossalet, a sota del pavelló nou, també hi haurà un nou pàrquing. La resta són els de sempre. En aquest sentit, a banda de les alteracions de trànsit habituals al barri vell per Patum, des de l'Ajuntament recorden que la Rasa dels Molins canviarà els sentits de circulació els dies que estiguin instal·lades les atraccions a la part nord. Es baixarà des de Gran Via per davant de Tecniver i es pujarà novament cap a Gran Via davant de la Fiat.